Campanya de la Inspecció de Treball de la Seguretat Social per detectar irregularitats laborals a les clíniques privades. Els inspectors verificaran que les consultes disposen de control horari documentat amb les hores extra que facin els treballadors. També l'existència de falsos autònoms. Des del Col·legi de Metges de les Illes valoren positivament la campanya. Dels 5.000 metges en actiu a les Balears, 1.800 farien feina a la privada i tots han estat assessorats pel Col·legi de com fer les coses de manera correcta. Que todo médico que ejerza con tipo de ejercicio mixto o privado tienen que ser autónomos y cotizar al régimen de autónomos o bien cotizar a través del MEL. Si ejerce tanto en la pública como en la privada tienen que tener un seguro de responsabilidad civil que le cubra desde el punto de vista de ejercicio mixto. El Ministeri de Treball ni confirma ni desmenteix la campanya i argumenta que aquestes iniciatives es duen amb total discreció fins que acaben quan s'informa de les actes aixecades. Des del Sindicat d'Infermeria afirmen que les clíniques privades no hi sol haver contractació fraudulenta, però sí càrregues de feina massa altes. Si tenemos un problema de unas ratios elevadas de número de pacientes en contraste con el número de enfermeras que hay, lo que hace que en muchas ocasiones no se pueda garantizar adecuadamente la calidad asistencial, la calidad de los cuidados que prestamos, la seguridad del paciente. Ese problema sí que lo tenemos en la privada. Son muchos pacientes por enfermera generalmente. SATSE inicia la setmana que ve una campanya per presentar una iniciativa legislativa popular que reguli el màxim de pacients per infermeres, tant a hospitals públics com a clíniques privades o residències.